Com esteu? La setmana ha començat amb un temps força tranquil i de fet tenim dos dies en perspectiva de temps estable, tot i alguns núvols baixos al matí i al vespre en sectors de la costa i del nord-est, i amb un ambient més càlid. Fixeu-vos, les temperatures màximes per dimarts poden pujar una miqueta més encara, entre 1 i 2 graus. Tocarem sostre més de 25 graus al migdia en moltes comarques del centre i especialment de l'oest del país. I rebran canvis a partir de dimecres al vespre. Dimecres ja esperem la possibilitat d'algun primer ruixat a últimes hores del dia. I el dia més complicat, si es compleixen els models meteorològics, la jornada de dijous, amb ruixats i tempestes freqüents arreu del país. Possibilitats que recullin més de 5 litres per metre quadrat a força comarques, especialment doncs, cap a sectors de l'est i del nord del país, i més de 20 litres per metre quadrat fins i tot de forma puntual cap al Pirineu i també en algun sector proper al litoral i al prelitoral central. Ho deixem aquí, com sempre. Teniu més informació ara.cat/meteo i aquí teniu dues de les vostres fotos.